Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les obres en Clot de la Mota obliguen a traslladar la zona de l'Hora a altres carrers de la platja de Gandia. Despertar en festes amb el toc manual de campanes. Obrim pàgina municipal i ho fem amb un canvi que ha hagut de realitzar a tot córrer l'actual regidor de Mobilitat i Trànsit de Gandia, Vicent Mascarell, que ha donat carta blanca a una permuta en les places d'aparcament de l'Hora. En este sentit, les obres que s'estan realitzant per a construir el nou dipòsit de pluvials ha portat a anul·lar 188 places de pagament d'esta zona, per la qual cosa l'Ajuntament ha habilitat de manera compensatòria i provisional altres dues àrees. Una en la zona de la plaça del Temple i una altra per a la zona portuària, amb el que s'evita haver de pagar 60.000 euros en concepte d'indemnització a l'empresa encarregada del servei de l'hora, com ha explicat el nou regidor de Mobilitat i Trànsit de Gandia, Vicent Mascarell. Les obres del depòsit antitormentes que està fent-se en aquest espai havia anul·lat pràcticament 180 places d'estacionament regulat. Davant d'aquesta situació i la demanda de l'empresa, que legítimament havia entès que aquestes places que estaven anul·lades pues, volia d'alguna forma una compensació econòmica, hem aprofitat la conjuntura per a donar una solució doble, que per un costat evite que l'Ajuntament de Gandia tinga que indemnitzar aproximadament 60.000 euros a l'empresa que gestiona actualment el servei d'estacionament regular i a més aprofitar per a donar aquest servei en altres espais de la ciutat. La regidora de Turisme de Gandia, Balbina Sendra, ha donat suport a aquesta mesura d'urgència, que donarà facilitat per aparcar en àrees que en l'actualitat estan ocupades per vehicles que no tenen una rotació adequada. I pensar en la reivindicació històrica del sector de la necessitat dels aparcaments rotatius per a distribuir-los d'una forma que foren el més satisfactori possible perquè pogueren estar prop de tendes, d'hostaleria, geladeries i zones d'activitat perquè facilitara i no fos una mesura que perjudicara res. Pel que fa al president de Destí Safor, Amadeu Faus, accepta esta solució adoptada en nom del col·lectiu d'hostalers, però al mateix temps reclama l'habilitació d'aparcaments perifèrics de caràcter dissuasori per a aquells visitants que acudeixen a la platja de Gandia. Creiem que ens pareix bé totes les mesures que es facin per a millorar la platja. Pensem que la rotació de la platja és molt bona, pensem que sempre que vaig a acompanyar d'uns altres mesures, uns pàrquings que puguem fer en un futur fora de la platja Gandia, per a gent que ve 14-15 dies, no ens deixa el cotxe aparcat ahir i hi hagi aquesta rotació. Sobre este tema, també el Partit Popular ha expressat la seva preocupació i desacord davant d'aquesta recent decisió del govern de Gandia d'implementar aquestes noves zones de pagament en importants zones turístiques de la platja. Un equip del Consorci de Bombers de València rescatava ahir per la vesprada un escalador que havia sofert un accident en la zona del Molló de la Creu, en el paratge de Marxuquera, en el terme de Gandia. Els bombers rebien l'avís a última hora de la vesprada, sobre les 10:30 hores, i ràpidament es mobilitzava un sergent del Parc de Gandia, a més de l'equip del grup especial de rescat en altura, transportats per un helicòpter del Consorci fins a la zona muntanyosa, on es trobava l'escalador sinistrat, i en el que també es portava un metge per a poder atendre-lo. A l'arribar al Molló de la Creu, el sanitari valorava l'accidentat i li proporcionava les primeres assistències, entre elles la immobilització del turmell que presentava fractura. El ferit era aleshores evacuat via aèria fins a l'heliport situat al Cira, des d'on era transferit als mitjans sanitaris.
El programa Activa Jove arriba un estiu més per augmentar el ventall de possibilitats d'activitats d'oci per als joves de Gandia. Així ho han presentat la regidora de Joventut, Inma Rodríguez, acompanyada pel vicepresident del Consell dels Joves, Adrià Ordines. Així, el Departament de Joventut de l'Ajuntament de Gandia continuarà apostant amb la col·laboració del Consell dels Joves per l'oci alternatiu i saludable. Activa Jove es durà a terme des del 8 de juliol fins al 26 d'agost. Totes les activitats es faran, com sempre, a l'Espai Jove de Gandia, l'Espai Jove del Grau, l'Alqueria La Borde i la plaça del Club Nàutic. Nits a l'aire lliure, cianotípia, jocs de taula, manualitats, tornejos de futbolí i tennis de taula o tallers són algunes de les propostes d'activitats per als mesos estivals. On oferirem jocs de taula, ping-pong, jocs d'aigua, esport alternatiu, per a tots els joves que puguen reunir-se i tindre una opció més saludable a l'oci que hi ha a la ciutat. Vull comentar que és gratuït, que no fa falta inscriure's en cap llistat, que simplement vindre i gaudir d'una estona divertida en gent de la seva edat i en poder disfrutar d'un oci alternatiu. Els horaris de les activitats van des de les 11 hores fins a la 1 de la matinada. D'aquesta manera es pretén no deixar fora ningú i que tots els joves d'entre 12 i 30 anys puguen participar amb els amics en l'horari que més els convinga. Per a promoure aquestes nits a la fresca, és el nom que recibeix l'activitat que anem a fer els dies 8 i 22 de juliol, també el 12 i 26 d'agost al Consell dels Joves de Gandia, a l'Alqueria La Borde, amb un horari de 21 hores, és un horari nocturn, a partir de les 9 de la nit fins a la 1 de la matinada. Podrem gaudir de xocs d'aigua, xocs de taula, futbolí, tindrem també karaoke, escape rooms i sopar en germanor i tots junts. Va ser una despertar un tant diferent, amb este so. Ho veuen, és el toc manual de campanes amb les quals el dia de Sant Pere i Sant Pau, en les passades festes de l'Alqueria de la Comtessa, es va realitzar la despertar. Amb el seu reconeixement per part de la UNESCO com a Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat, el toc manual de campanes va estar present amb els campaners de l'Alqueria de la Comtessa. El tipus de problemes que sorgeixen en les comunitats de propietaris d'una ciutat coincideix amb el que es donen en les platges? Canvien durant l'estiu respecte a la resta de l'any? Les respostes ens han arribat des del Col·legi Oficial d'Administradors de Finques Col·legiats de València i Castelló. Anna Olaso substitueix a Juan Escrivà com a delegada en la Safor d'esta entitat. Durant l'estiu està el mal ús de les piscines en zones de platja i la millora de les façanes en les ciutats. Però jo considero que no té res a veure l'administrar una comunitat de propietaris de ciutat que una comunitat de propietaris on hi ha esquem, pues, piscines, jardins, és molt més complexe, diguem. Sobretot també a l'època de l'hivern, perquè són segones residències. I al fi i al cap, pues, diguem que les fugues, les filtracions i demés n'hi ha durant 12 mesos, però 12 mesos que la majoria dels propietaris venen ara a l'estiu. Per això és un poc més complex. Però bueno, fill al cap tot es trau i endavant. Els administradors de finques professionals destaquen la necessitat de comptar amb aquesta figura en la comunitat, però sempre que estiga col·legiat per evitar problemes o sorpreses desagradables. Però en totes les juntes de govern hi ha un punt de l'ordre del dia, que solia ser el 2, que és expedients sancionadors per una mala praxis de companys i companyes. Sí. Inclús en algunes juntes de govern en les que jo he estat, hem acordat portar-nos nosaltres a la fiscalia quan algú no està fent-ho correctament, és a dir, que tenim les nostres mesures.
productes de tot tipus relacionats amb el món del motor. Música en directe, menjar casolà i un ambient immillorable era el que es vivia este passat diumenge en el parc de l'Oller de Grau de Gandia, on tenia lloc la celebració de la matinal del col·lectiu Alma de Acero. A més, és ja la setena edició d'una cita organitzada per Alma de Acero, que pretén recaptar fons que van destinats enguany al Centre d'Educació Especial Henri Valor de Gandia. A mitjà matí es produïa esta marxa de les motos, amb un itinerari que arribava fins a l'hotel Tres Ancles. En definitiva, un esdeveniment solidari que era recollit per les càmeres de Telesafor. De fet, demà dimecres, a partir de les 21:30 hores, els oferirem un reportatge especial amb este material audiovisual per a que puguen conèixer els protagonistes d'esta nova matinal motera d'Alma de Acero. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.